Hola, sóc la Sara Marín i sóc la tècnica del Servei de Mesures Alternatives de Vilanova i la Geltrú. El programa que portem aquí no és gaire original, es diu Servei de Mesures Alternatives, l'SMA. Aquest programa va sortir el 2006 per la iniciativa d'un regidor, del regidor de llavors, que era regidor de Serveis Socials i Salut. Llavors ell tenia la inquietud, no?, de treballar d'alguna altra manera la sanció, no només des d'una vessant punitiva, no?, sinó també a nivell educatiu. No deixa de ser un servei, un programa socioeducatiu. No? Llavors, clar, des de Serveis Socials, malgrat la gent pensi, no?, que sobretot els serveis socials són molt assistencials, té aquest component preventiu, i aquest programa és un programa super, no?, que la seva finalitat és molt preventiva. Llavors entra dintre dels programes socioeducatius i ens permet treballar el jove des de tota la seva vessant social, no? No des d'un punt només individual. Nosaltres les mesures poden ser, sempre les plantegem des de la flexibilitat, no? Les mesures que plantegem amb el jove o amb la família o amb el grup de joves, que moltes vegades van en grup, perquè no? La infracció es comet en grup. Poden ser variades i molt flexibles en funció del que detectem. Normalment, amb els menors, el que s'ofereix d'inici per aquesta entrevista inicial són unes sessions. Fem unes sessions educatives, formatives, diguem-li, en la que podem comencem a treballar la responsabilització d'ells. Comencem a treballar el tema, treballem habilitats socials, gestió positiva dels conflictes, més enllà del conflicte concret que s'ha treballat i que s'ha infringit en aquell cas. A partir d'aquí s'estableixen, no?, tot uns espais d'això, de diàleg, de reflexió, que d'altra banda són difícils de trobar. A casa és difícil parlar d'aquests temes, a l'escola sempre els hi cau tot, no?, als instituts. Vull dir, llavors, ja s'ha de... Comença més també a treballar-se una relació educador-jove, que això també és un punt interessant, jo crec, de les mesures, que és tenir, no?, o esdevenir un educador com una persona de referència, no? Això normalment intentem fer-les aquí, a la Central de Serveis Socials, o les podem fer a joventut, també. Perquè un altre dels objectius, perquè treballem moltes petites coses, és apropar els joves als recursos del seu municipi, que moltes vegades els desconeixen. I la infracció, al final, acaba sent... No? Ostres, per què estàvem aquí? No? La idea bona és una mica, al final, és... A veure, no ens equivoquem, es tracta que no tornin a cometre, però que s'emportin molt més a part d'això. Llavors, aquestes sessions, fem 3 sessions. A partir d'aquestes sessions poden passar 2 coses, 3 coses de fet, que acabem aquí i que això sigui, hagi estat un treball, no?, de 3 dies. Normalment no, perquè d'aquí surt un projecte. Si el grup ha estat cohesionat, és un grup que a més ha comès la mateixa infracció, el que intentem és que surti algun petit projecte d'aquí que reverteixi a la comunitat. Val? Pues després, si voleu, us explico algun cas, però el catàleg de grafitis, no? Doncs hi ha uns joves que han comès una infracció per fer grafitis, no?, per fer pintades. Doncs el que ens han fet, ens han ajudat a crear un catàleg, que ells han anat a mirar les parets, a fotografiar-les, a dir aquesta és millor, aquesta no val res per fer grafitis, al final són ells qui en saben, no? Llavors, d'alguna manera, ells han après, nosaltres estem donant una resposta des de l'administració, sempre hi haurà qui segueixi pintant algun grafit, alguna cosa, però, estàs donant, no? A partir d'aquesta sessió ens surt això. I encara es pot donar un tercer fet, que sí, que un dels joves o algun jove acabi fent algunes hores amb alguna entitat del municipi. Escoltant les seves necessitats, jo sempre els dic, això no és un regal, heu fet alguna cosa que no està bé, per tant, tampoc, alguna cosa us ha de coure, val? Vull dir que el seu temps utilitzen, Però sempre acaba sent, no?, des de la vessant més positiva, això. El fet que moltes vegades un adolescent o un jove participi en alguna entitat, faci alguna cosa, això acaba tenint per ell una visió constructiva de si mateix i positiva, no?, i vers els altres. No? A més, en una etapa en què l'autoestima i tot això és important. Sempre és la família, no?, donar-li l'oportunitat que ell es responsabilitzi i faci, no?, t'ho explica... Jo no vull que s'ho passin malament, això no es tracta de fer treballs forçats, vull que s'ho passin bé. Tot i que els pares al principi venen i diuen no, que reculli caques, que faci...
Bueno, jo no vull que sigui, evidentment, que sigui un temps, i, però no és que ho digui jo, el programa, la finalitat del programa vol aquest aprenentatge, no?